Registres de desplaçament amb retroalimentació lineal, els anomenats LFSR. Són un tipus de registre de desplaçament que s'utilitza per generar seqüències pseudo-aleatòries per codificació d'errors, per criptografia i per altres aplicacions digitals. Es basa en desplaçaments de bits combinats amb una operació XOR de certs bits seleccionats, que anomenarem taps, per anar mantenint la seqüència. Es remunten als inicis de la teoria de codificació i de l'intent de generació de seqüències pseudo-aleatòries i podem trobar referències a ell en treballs de Joseph Lagrange, 1736-1813, i també una mica posterior de Carl Friedrich Gauss, però també per aquella època. A principi del segle XX, investigadors de telecomunicacions com Claude Shannon van veure el potencial dels LFSR per a la criptografia i també per a la transmissió de dades. Llavors, si ens anem a mitjans del segle XX, matemàtics com Golomb, en 1967, van establir regles formals per garantir que un LFSR genera una seqüència de màxima longitud. I avui en dia, els LFSR són fonamentals en criptografia i en comunicació digital, bàsicament perquè són molt senzills d'implementar. Un LFSR de n bits funciona bàsicament en aquests passos. Ara veurem un exemple fet senzillament en un full de càlcul i es parteix d'un estat inicial de n bits, que no poden ser tots zeros, i a cada cicle es desplacen tots els bits una posició cap a la dreta i es calcula un nou bit que entra per l'esquerra amb una operació XOR sobre determinats bits que anomenarem, com dic, taps, definits per un polinomi primitiu, un polinomi bàsic. I el nou bit es col·loca al bit més significatiu. Això és el de més a l'esquerra. Això genera una seqüència determinista però amb característiques similars a el que seria una seqüència random. Llavors, bàsicament, ja ho hem dit, serà una seqüència pseudo-aleatòria, no és realment aleatòria, però té bones propietats estocàstiques, té un cicle de màxima longitud, o sigui, es repetirà si tenim n bits cada 2 elevada a n menys 1 iteracions abans de començar a repetir-se, i és molt eficient computacionalment, per això he comentat abans, perquè únicament utilitzem desplaçaments i operacions lògiques XOR. Per tant, el fa extremadament ràpid. Com a requisit no pot començar bàsicament en un estat 0000 inicial, perquè llavors quedaria encallat en aquest estat, i que ja sabem que, per lo que hem comentat, que serveix per generar nombres pseudoaleatoris, per també codificació i detecció d'errors, codis CRC, BCH, Hamming. Molts protocols de xarxa com Ethernet, Bluetooth utilitzen LFSR per a codis de redundància cíclica, CRC. També per criptografia, encara que com a criptografia no és precisament una bona opció, sinó que tens moltíssims bits perquè és fàcil agafar una seqüència, intentar reconstruir quin és l'estat inicial, una vegada determina l'estat inicial és fàcil endevinar com evolucionarà, i bàsicament per temes de comunicacions. Llavors, ara el que anem a veure és un exemple amb 4 bits i l'ampliarem a 128, per veure més o menys quines són les característiques. Doncs aquí tenim un full de càlcul i explicarem una mica com funciona, quina és la idea dels LFSR. Nosaltres considerem ara l'exemple més senzill, que és que tenim una seqüència... Funciona bàsicament el que volem generar és una seqüència el més random possible, de la manera més eficient possible, ja dic, utilitzant simplement desplaçaments de bits i operacions lògiques XOR, una seqüència d'uns i zeros. Llavors, el nostre output serà aquest. Vegeu que trau 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1... perquè vegeu, és aquesta la seqüència random de sortida. Llavors sortim d'un punt inicial, que és representat aquí en blavet, podem fer-ho una mica més gran, de tal manera que aquest 1, 0, 0, 0, 1 és un número qualsevol que és l'inicial, és el número del qual partim. Doncs com generem el següent, per a començar a generar els outputs? Bàsicament, fixeu-vos que el que hem fet és que aquest d'aquí és precisament l'anterior. Aquest és l'1, fem un desplaçament a la dreta i per tant aquest 1 que teníem aquí en x3 és el que surt i és el primer output. I què ens entra per l'esquerra? En un de 4 bits,
Això no ho vaig explicar ara per què, no? Però això ha estat gent que ho ha determinat d'aquesta manera, perquè, bueno, per diferents motius. Llavors, aquest 1 és precisament un XOR del bit 2 i del bit 3 anterior. Llavors, emplenem el següent bit d'aquesta manera. Ara, per a generar la següent iteració, la iteració 2, fem el mateix, desplacem el 1100, 1100. Llavors aquest 0 és el segon output. I com calculem aquesta entrada? Doncs amb un XOR dels dos bits anteriors. 0 XOR 0 és 0. Desplacem altra vegada el 0110, es desplaça 0110. I aquesta és l'altra sortida. Com calculem aquesta entrada per l'esquerra? Un XOR d'aquest X2 i d'aquest bit 3. Llavors, dos són diferents, per tant, 1. I així anem generant seqüències. La característica que té això, fixeu-vos que aquí he posat el número decimal corresponent a aquesta seqüència de bits. l'10001 és efectivament el 9, no? És el 2 elevat a 3, 8, més 2 elevat a 0, 1, 9, no? Llavors ens dona el 9, 12, 6, 11... Fixeu-vos que quan es torna a repetir el 9? Com que tenim nosaltres 4 bits, podem representar del 0 al 15. És en el 15 quan es torna a repetir el 9. Llavors, que en 4 bits s'assegurem que repassa a partir d'una, diguéssim, valor inicial, no? Repassa tots els valors possibles en 4 bits. Llavors, què passa si volem fer-ho? Aquí el que està clar és que, bueno, si calculem el número de zeros i el número d'uns, doncs ens apareixen aquests percentatges, però és perquè realment aquí tenim poques possibilitats abans de tornar a repetir el cicle. Si agafem 128 bits, llavors en 128 bits fem exactament el mateix. Aquí ho tindríem... intentar resumir, no? Tota la sortida del que hem fet. Fixeu-vos, fins a 128, de 0 a 127, i bueno, és el mateix que he fet abans, però amb més bits, no? De tal manera que si venim aquí, vegeu que aquest 1 ara el calcularem d'aquesta forma, fent una operació XOR, però entre 4 bits, no entre 3, i perquè està determinat així, no? Que són aquests 4 bits. El nou bit que determinarem serà un XOR entre el bit 127, el bit 96, el bit 32 i el bit 0 anteriors. Llavors, si fem això, ens dona efectivament un 1. I tota la resta són un desplaçament, 1, 0, 0, 0, 0, 1, doncs l'hem desplaçat, 1, 0, 0, 0, 0, 1, com abans, exactament igual com abans. I aquest nou bit el calculem d'aquesta manera. Per tant, el que es desplaça per allà, que l'he col·locat aquí per no desplaçar-me tant, perquè abans l'hem col·locat aquí a la dreta, però ara, com que són tants, per no desplaçar-me fins a la dreta, l'he col·locat aquí, és l'1, no? Després ens desplaça el 0, aquí ha entrat un 1, perquè l'últim que teníem era el 0, i aquesta és la seqüència que ens va generant. Si fem això, hem generat 1000, ara el percentatge de zeros i uns ja comença a apropar-se. Conforme anem generant-ne més, diguéssim, aquests percentatges s'aproparan els dos molt al 50%, perquè quan es tornarà a repetir aquest bucle? Si aquest es repetia cada 2 elevat a 4, de 0 a 15, 16, aquest es repetirà cada 2 elevat a 128, que és una burrada. És un número elevadíssim, no? Llavors, per a la majoria, i no diguem ja si ho fem amb 256 bits o en 1024, pràcticament no entrem en un cicle de repetició, no? I llavors, d'una forma tan fàcil com aquesta, podem generar seqüències, diguéssim, de cara a creu, no? Aleatòries, que després, si volem, fins i tot podem agrupar-les i anar a partir d'elles generant números que podrien ser enters, entre un mínim i un màxim, o fins i tot agafant també i dividint aquests enters per al màxim de números que 2 elevat al número del màxim de bits que agafem, traure números decimals entre 0 i 1, no? Vull dir, normalitzar-los. Per tant, és una forma molt fàcil de generar
nombres que sempre seran pseudoaleatoris, perquè una cosa que hem de tenir molt clara és que nosaltres, si tornem a posar aquesta seqüència inicial, tornarem a tenir el mateix, exactament el mateix, diguéssim, la mateixa sortida i en el mateix ordre, no? Llavors, per tant, aquestes seqüències es diuen pseudoaleatòries perquè realment són deterministes a partir de l'estat inicial. El que passa és que tenen propietats estocàstiques molt bones i passen molts tests d'aleatorietat. Vale, doncs això és més o menys la introducció sobre els LFSR.